Bona tarda a tothom, moltes gràcies per la vostra assistència. En què va morir l'Angelita, de 43 anys, i el seu fillet, de 9. Per desgràcia, no, el mes de desembre també ens trobàvem en aquest mateix punt per una víctima d'una altra senyora que també va morir en aquest mateix punt. Aquesta carretera és un continu de morts des de l'any 2000. En tenim 103 de morts en l'acte, i és una manera de recordar aquestes víctimes a les que han mort el dia 24 de març i les que han mort molt anteriorment, durant tots aquests anys. Aquestes víctimes, però també és un acte de protesta per dir que ja en tenim prou d'aquesta carretera, que ja no volem més de morts, que volem solucions, siguin d'una manera, siguin d'una altra, sigui el desdoblament d'aquesta carretera, que ens l'hem guanyada amb sang, o sigui la gratuïtat de l'autopista C-16, que amb la connexió amb l'A-2. Suposo que a unes coses o a les altres tothom hi està d'acord, i demanaríem a tots els partits polítics, a tots els grups municipals, alcaldes d'aquesta comarca del Bages i del Baix Llobregat, que s'unissin i demanessin tots a una el mateix a la Generalitat, al Parlament, perquè això fos possible i no tinguéssim que trobar-ne cap més vegada aquí. Recordant una altra víctima mortal, na Lídia Maria, de 46 anys i veïna d'Abrera, perdia la vida el passat 6 de desembre en el mateix punt quilomètric. Ja fa uns anys que es varen presentar les propostes de prevenció a la Conselleria. Primer, ens les van menystenir. Després, la dura realitat va fer-los canviar de parer. Però no tenen pressa. Aquesta inoperància la paguem la ciutadania amb molt patiment. Avui, em recorda l'Angelita i en Víctor, de nou, volem denunciar que el tram de 30 quilòmetres de la C-55 Sud entre Manresa i Abrera, el nombre de víctimes mortals és el més alt de Catalunya, que d'aquestes víctimes ens n'hauríem estalviat moltes, només, augmentant senzillament les mesures de seguretat d'aquesta carretera. Que la Catalunya Central no disposa de vies ràpides i segures per connectar les persones i les mercaderies amb Barcelona Ciutat, l'àrea metropolitana, el Vallès Occidental i Oriental, ni per connectar-se a les principals infraestructures com l'aeroport i els ports de Tarragona i Barcelona, el Barcelonès Nord, etc. Que tant la C-55 com la C-58, al llarg dels últims 20 anys, l'enorme densitat de trànsit, que en el cas de la C-55, en l'actualitat és de més de 30.000 vehicles diaris. Mentalitat. En els últims 20 anys, les víctimes d'accidents s'han incrementat notablement. El disseny de les vies, la densitat de trànsit i les mesures preventives com els radars, controls i altres, i poc competitives. Que tant la C-55 com la C-58 no poden garantir amb seguretat la velocitat permesa de 90 km per hora. Aquesta realitat no concorda amb el servei que s'espera d'unes vies principals
pels més de 200.000 ciutadans, empreses, treballadors autònoms, comercials i transportistes de les comarques centrals de Catalunya. Com donar una sortida raonable a la C58 seguint les recomanacions de la Unió Europea pel que fa a desdoblar les vies. Fa anys que haurien d'estar objecte d'atenció dels nostres governants. Que llevat de la C16, autopista de peatge Terrassa-Manresa, i que a raó dels interessos privats del tema, és a dir, Ferrovial i Abertis, el peatge la converteixen en un luxe i una infraestructura per a gent amb un poder adquisitiu molt alt, que no compleix amb la funció de cobrir les necessitats de trànsit de les comarques centrals i que perjudiquen enormement la competitivitat i la seguretat. Stop Accidents Catalunya i la plataforma No Més Morts a la C55 exigim que la Generalitat de Catalunya deixi de fer-se càrrec dels descomptes pel peatge de la C16 assumit per tots els catalans, que les empreses privades solucionin amb mitjans i recursos propis, que els més de 30 milions d'euros anuals que suposa el cost d'abonar al tema els descomptes a la C16 s'inverteixin en el desdoblament de la C55 i que s'iniciïn les negociacions amb la concessionària de la C16 pel seu alliberament. Que les entitats organitzadores d'aquesta concentració han convidat el president de la Generalitat de Catalunya, el conseller de Territori i Sostenibilitat, els alcaldes i autoritats de la comarca del Bages i Baix Llobregat Nord a participar en la concentració d'avui. El desdoblament de la C55 de Manresa-Brera per tenir una connexió ràpida i segura amb el Baix Llobregat, Barcelona Sud, Aeroport del Prat i ports de Barcelona i Tarragona. La gratuïtat de l'autopista C16 per tenir una connexió ràpida i segura amb el Vallès Occidental, el Vallès Oriental, la Universitat Autònoma, el Maresme, Barcelona Nord i el Barcelonès Nord. Des de les entitats seguirem treballant perquè així sigui. Amb la mort, en aquest cas no natural, de la Felita i del Víctor. El títol es diu Adeus, assistència, uma saudade. He tanta vida que meu peito enxia. Morreu, ma miña triste mocidade. Misérrimo, botei meus pobres días. A sina doida de un amor sem fruto, e miña alma na treva agora dorme, como un ollar que a morte envelve en luto. Que me resta, meu Deus? Morra comigo a estrela de meus cándidos amores, já não vejo no meu peito morto mais un puñado sequer de murchas flores. Començarem a fer els minuts de silenci en memòria de l'Angelita i el Víctor i de tots els que han mort en aquesta carretera.
agraïu-vos que estigueu aquí, perquè gràcies a que sou aquí, de mica en mica estem aconseguint petits objectius. Hem aconseguit doncs, que es posin New Jerseys a la sortida de Manresa, ara s'està desdoblant un tros de la variant de Manresa. Crec que si persistim en aquesta actitud ferms, en aquesta actitud de fer arribar doncs, el crit de la ciutadania a les comarques centrals, acabarem aconseguint que es desdobli aquesta carretera i que es minimitzi el patiment. Moltes gràcies per ser aquí. Bé, doncs donem per finalitzat l'acte. Gràcies a tots. Thank you.